mueren, ¿no? Pues venga, pasa cap aquí, hacen. Entra en una cadireta que es. Venga. Siéntate, siéntate. Vamos allá. ¡Olivetti! No, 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 Vicky, Vicky. Usted quédese. Quédese y haga algo, quédese y haga algo. Venga, que es el momento de captura amb Casio. Ya se veu que patrocina aquest espai. Es vuestro momento. Va, pues lo voy a hacer. Excellent Film by Casio us ofereix aquest espai. Ja som en aquest espai. Amb el concurs Captura podeu guanyar una Casio Excellim Z3. Aquesta, aquesta, aquesta. La càmera que et porta a tot arreu. Sembla que no, però té roda. Surten d'aquí. Molt bé, i la tenen molta gent. Famosos, no famosos. Hi ha gent coneguda que penja les seves fotos a la web. Captura.org. Aquí la tens, al revés. Així, així. Molt bé. Perfecte. Doncs benvingut al seu espai, Olivetti. Me gusta mucho cuando me imitas. Pero pareces un chicharello. Sí, és que Olivetti està aprenent català, eh? Ha après paraules amb ela geminada, avui, no? Chicharello, chicharello. Ah, ¿quieres decir que en catalán se puede germinar una letra? No, no, germinada no, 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 no. Entonces yo cojo una L, la planto y brotan en las pequeñitas. No, a ver, no germinada, no germinada, geminada, que és una L doble, amb un punt al mig. Es pronuncia, és una L amb més intensitat. Ella. Ui. Ella. Que sensual, como clico. No, no, clico, ho va dir la setmana passada. Clico, no, com ho diu? Clico. Clico. No, clico de clicar, no, perquè no porta L geminada. És com miscel·lània. Miscel·lània. Clico. Miscel·lània. Nota la diferència? Miscel·lània. Sí. Olivetti. Al·lucinant. Me gusta geminar, Andreu. ¿A ti te gusta geminar? Anem ja amb el concurs. És que, clar, un tio que et diu en què hora de la nit te gusta geminar... Jo ja tinc 38 anys, m'entens? Però no te lo tomes a mal, Andreu. No, que va, per què? Era una pregunta. ¿Te gusta geminar? Acabado en apóstrofe es una pregunta. Yo te he preguntado si te gusta geminar y te enfadas. Qué susceptible estás, Andreu. En fi, anem a veure ja... Anem a veure ja les fotos del concurs Captura. Per cert, si em vol explicar alguna funció d'aquestes que fa vostè. Vamos a hacerlo. Vaya, ahora me va a dar por geminarlo todo. Oh, ja. Pues mira, mi nueva Casio Excellim Z3 tiene una nueva función. Ah, sí. Que es diapositiva. Tú que clicas aquí en diapositiva y salen 9 recuadritos con 9 fotos diferentes. Ah, sí, mira. Es diapositiva. Ah, no, aquí no hay L. Iba a geminar y no hay L. No se puede geminar todo. ¡Qué gracia! Hay diapositivas, pospuestos. Muy bien, muy bien. Muchas gracias, ¿eh? Aquesta setmana en el concurs... Muchas gracias, ¿por qué? Por explicármelo. Ah, claro. Claro, porque tiene tantas funciones que no las sé todas. Qué agradecido eres, Andreu. Sí. La mano fuera, ¿eh? Bien, aquesta setmana us proposàvem la pregunta ¿Qué et fa riure? Veiem la primera foto resposta a través de Captura. ¿Qué et fa riure? Això. Aquesta és la foto que ha enviat Javier Fenoy de Polinyà. Diu que li fa riure. Bueno, el cannabis, ¿eh? Això sí que fa riure molta gent. ¿Verdad, Mario? Es una cosa que, bueno... Sí, sobre todo en los geriátricos. ¿Por qué? Porque cannabis viene de can, que es escasa, can Llorenç, can... Un momento. Pero en esta ocasión es cannabis... La casa de los abuelos. Ya, sí. Y es muy peligroso. Si yo me imagino entrar a un geriátrico y todos de un contento. Todos geminando, ¿no? Geminando con cannabis. Ya, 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 ya. Digo, guala, ¿no? Bé, la segona foto és de Ferran... Jo no sé per què faig l'espai amb aquest tio, però és igual. Ferran Benito, de Manresa. Ell li fa riure això.
Diu, el Congrés dels Diputats. Ferran, tu deus fer com el Javier, el de la foto anterior, eh? A mi el Congrés dels Diputats, més que riure, em fa son, a vegades, no? Aquests discursos del Congrés són com els diferents tipus de Maria. N'hi ha que et fan riure, n'hi ha que t'adormen, n'hi ha que et deixen directament al·lucinant, eh? Això serien versions de la foto. I anem ja per l'última. La guanyadora, Daniel Martín Romo, de Santa Coloma de Gramenet, li fa riure això. Veieu bé o no? És la grua municipal emportant-se una moto de la Guàrdia Urbana. Molt bé. És realment impressionant lo professionals que són els urbanos, eh? Ja m'imagino el guàrdia posant la multa a ell mateix. Què has fet? Jo, sí, t'he aparcat malament. Ah, molt bé, hauré de multar-me a mi mateix. Firmo la denúncia? No, no estic d'acord, eh? Bueno, recordeu, si voleu guanyar una càmera Casio Exilim Z3, heu d'enviar les fotos aquí. Seguim amb la pregunta que et fa riure. D'acord? La mantenim una setmana més. Vale. Perdón, vale. Mario Olivetti, gràcies, adéu-siau. Hoy no quieres que me vaya, ¿eh? Hoy no quiero que se vaya, no, no, no. Mario, ¿vostè sap fer coses amb el penis? Por allá han dicho geminar. No, no, no. No, no ahora, ¿eh? En general. ¿Tiene habilidad manipulando su penis? Pero, Andreu... No sé si realización puede captar esto, pero estoy sonrojado. No, sonrojado no, porque usted tiene una cara de no haber ido nunca a la playa, ¿no? Pero está tú eres muy directo, Andreu. Aquí no. el que corra bola, ¿eh? No, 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 no. Mire, yo le digo porque aquest dijous s'estrena al Club Capitol Barcelona un espectacle en uns actors fan servir el penis com si fos una titella, de lo típic, ¿no? Y fan figures. Mala nit, soc Narcís Reyertà i això és el Parte, les notícies que van acojonar-te. Després d'insultar-se durant tota la campanya electoral, a moltes ciutats caldrà fer pactes per governar. I un pacte postelectoral és com un postcoitum, encara que no t'agradi, has d'abraçar-la i dir-li que l'estimes, eh? Ho heu entès o us faig un mapa o algú? Pasqual Maragall assegura que els d'Esquerra Republicana són fills de Convergència i Artur Mas reclama als republicans que expliqui amb qui pactarà. Maragall i Mas han fet aquestes declaracions mentre Carod Rovira els posava mirant a Pamplona. Qui no ha de pactar és l'exministre del Medi Ambient Jaume Matas, que governarà amb majoria absoluta a les Illes Balears. Diguin el que diguin, és evident que Jaume Matas té molt de prestigi. Per cert, 6 mesos després de l'enfonsament del petroler, el litoral gallec està més net que l'historial delictiu de la Mare Teresa de Calcuta. De la platja de Muxia, un poble on el PP ha arrasat. Com diu un refrany gallec, pagando San Pedro canta y una subvención me la levanta. Fracàs de la cimera del G8. A veure, com es pot fer una reunió dels països més poderosos del món i que no conviden a Espanya? Què passa, George Bush? Que t'has oblidat de lo de las Azores? El desagradecido se está yendo a los cementerios, bandido. La reunió s'ha fet a Evian, que és com Solan de Cabras, però en gabatxo. Es va desestimar fer-la a Ginebra perquè el president Bush podria recaure. No, és que ha sido con una galleta que me he caído. Alcohòlic. Crisi de l'estat del benestar. Milers de catalans es queden sense segona residència després del tancament del Riviera. També... Això està bé. Jo crec que enviaré aquest home a Port Aventura a veure si es pot quedar per sempre. Estem parlant de... El Seba! Som-hi! Pizza! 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 Pizza
fantàstica, fantàstica la pizza. Que fantàstica la pizza que faré. Para hacer bien una pizza hay que venir al sur. Lo importante es que la masa te la curres tú. Sin picante, una pizza es muy normal. Con picante, oh, una pizza mola más. Para hacer bien una pizza hay que venir al sur. Ahora entén para que aguantas 2 horas de programa, chato, ¿eh? Qué una festa, la última y macha que va a ver, así va a ser el sonar. Ha sido sensable, ¿eh? Perdona, tío, no, es que no, la farina es muy volátil. Perdona, perdona. Saps que aquests dies, Sebas, estem parlant per la propera temporada, no? Sí, és que he tingut 4... Calla un moment, ara! Estem... És que sembla que me sigui parlant una baguet, tio, però... Ja callo. Faig la pose de callar. No facis cap pose. Ah. Aquests dies estem parlant, doncs, per la propera temporada, lo típic, arriba aquesta època de l'any, què fareu? Estem negociant. Jo com vaig a negociar amb el director de TV3, així? Si m'ho pots explicar, eh? Quina credibilitat tinc jo. Volem més mitjans, volem que el programa doncs estigui bé. Tu creus que tu m'hi veus així, parlant amb el director? Home, així sembla que estigui Sant Farina, tio, per treballar. No sé, què vols que et digui? És molt violent, tio. Mai m'havia parlat un tio així, ple de pols. Vols una mica el culet de pols, talco? No, broma. Mira, estàs arribant a sostres que no es poden aguantar. I aleshores, bueno, tio, jo no sé. Fes el que hagis de fer, què faràs avui? Hòstia, tio, és que havia tornat a aixecar la meva empresa, Sebasa. Saps aquella empresa que hi ha més friquis que l'Hotel Glam? Sí, sí. Sí, sí. Doncs clar, volia fer Sebasa. Charlie Papa Muerto i tot allò. Charlie Papa Muerto i tot allò, que sí. Bueno, estem preparant la gira, ja tenim el globo per anar per tot Catalunya, eh? Sí, sí. La gent es va tirant, eh? Per això, el Joia d'ell arriba a Santa Coloma de Farners, es tira contra el campanar, travessat, eh? Charlie Papa Muerto! Bueno, no t'explicaré ara la gira, ¿vale? Tu m'entens per això, Andreu, oi? M'entens? Sí, jo t'entenc. És que jo el subjecte i el predicado a la vegada els barrejo. Sí, sí. Però sí. La sintaxi la tinc molt clara al cap, vale? Sí, sí. Però bueno, jo estic aixecant la meva empresa com vaig fer l'home paella i vaig banyar-me el iogurt. Sí. Doncs avui faré pizza, tio. La gastronomia és molt important i a més la pizza és l'aliment de tot el món. A qualsevol lloc del món que vagis et poden menjar la pizza. O pots menjar pizza, vull dir. És que clar, amb aquelles coses que he vist abans... Estava allà al lavabo fent l'hamburguesa i tot això... I no va, papà, papà! L'hamburguesa. M'ha agafat un apretón que no veig... De València. De València. Bueno, saludem a València. Bueno, avui és un programa dedicat a València, eh? Sí, sí. Perfecte. I no ens veuen a València, eh? Però bueno, saludem. Sí que ens veuen, sí que ens veuen. Ah, sí que ens veuen? Clar que ens veuen. Ah, però diuen que no, no? Però tu ets tonto o què? Ah, vale, ens veuen a València. Ah, València! Vale, és igual, bona cosa. Vale. Nen, bueno, ja saps on et fots, això és un desastre, però efectivament, podem veure una demostració, què? Sí, sí, és la canya, eh? Vols una mica de musiqueta, Francesc? Home, millor. Portem bé. Atenció, companys, Catalunya, esteu a punt de veure una cosa inaudita, insòlita, inigualable, i se m'ha acabat l'in, vale? Vale, sí. Vale, vinga, quan vulguis, música, mestre, Francesc Todo! Atenció, vinga. Guapo, eh? Fes-li a l'Andreu, fes-li a l'Andreu. Andreu, mira cap aquí. Posa, posa, posa d'aquí. Una pepperoni, mira, mira, mira. Epa! No, ja pots tirar, ja pots tirar. És la canya. Llença-la, llença-la a la gent. Vinga. Molt bé, una altra cap allà. Una pepperoni més a 4. Una pepperoni per allà, vinga. Molt bé. Ja aniré, ja aniré. Posa't aquí davant, que et vegi. O sigui, que tinguem molt fàcil. Fes-ho amb una cama només, amb una cama. Ja ho fa tot, eh? Ho fa tot, vale. I aniré fent cates, i aniré fent cates. Ei, vinga. A veure, prova amb una, prova amb una. Toma que igualito, a ver si hay allá. Ja. Ara, tranquil, tranquil. Sí, senyor. Agafa, agafa, eh? La verda. Agafa, agafa. Vinga, a veure, espera, que li falta farina. Un moment, vinga. Vale, vale, vale. Ara, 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 ara. Vale, vale, vale. Escolta, jo agafaré
aquesta pizza, igual m'has d'ajudar tu, Francesc. Sí, ara ja sí. I aleshores faré, no faré la pizza margarita perquè és molt perillosa, eh? Ja has vist que si dius margarita surt el Juan Miguel? Sí.